Hola, mira, ara anem a parlar d'una nova proposta del nou editorial ECC. ECC és la gent que es dedica a partir d'ara a publicar DC Comics a l'estat espanyol. I una de les noves coses que ens porten és First Wave, la nova onada. La nova onada és un còmic del senyor Brian Azzarello i de Rax Morales. Brian Azzarello va ser conegut sobretot per la seva obra, a partir de la seva obra 100 bales, i Rax Morales és un dibuixant molt clàssic amb un estil molt a lo Bernie Brightstone, que li va molt bé en aquesta història. En aquesta història el que fa el senyor Azzarello és recuperar tres personatges clàssics i ajuntar-los, tres personatges de diferents àmbits i de diferents còmics. Un és Doc Savage, personatge del pulp americà, Doc Savage, l'home de bronze. L'altre és Batman, conegut per tothom, i l'altre és The Spirit, que és el personatge emblemàtic del gran Will Eisner. Aquests personatges s'ajunten per crear una història molt pulp, molt d'època, molt divertida i molt basades en aquests serials de la Republic o en aquestes sèries pulp, com bé acabo de dir. És una aventura amb Mad Doctors, amb bitlles, amb misteris, fins i tot t'enganxa a altres personatges com poden ser els Black Hawk, personatges antics de DC, tot barrejat, molt divertit, amb un número autoconclusiu i molt, molt ben dibuixat. Hi ha una veu en off que de vegades despista una mica, però la història funciona i és realment entretinguda. Força recomanable aquesta First Wave de Azzarello i Morales.